i experiències úniques a la vida. Neda entre centenars de tonyines roges a l'Ametlla de Mar. Tuna Tour, possiblement una de les millors aventures de la teva vida. Balfego. I seguim ja amb el tram final del programa de l'Ebre al dia d'este dilluns 23 de setembre, en el que avui els volem parlar de la tercera edició de la Fira Lligallos, que arriba ja este pròxim cap de setmana a Poblenou del Delta. Per a saber-ne més, anem a donar ja la benvinguda als nostres convidats d'avui. Per una banda, Paco Palmer, president de l'Associació de Criadors de Brau de les Terres de l'Ebre, i ens acompanya també Agustí Tirado, que és el representant de l'alcaldia d'Amposta a Poblenou del Delta. Endavant, benvinguts. Bon dia. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies als dos per estar a l'Ebre al dia. Ara ho diem, este cap de setmana arriba esta tercera edició, la segona edició de la Fira Lligallos, que té com a objectiu posar en valor, per una banda, no, la ramaderia extensiva i, per l'altra, pues, recuperar estos camins d'animals i bèsties, no, que en dieu que suposo que devia ser habitual, no, antigament al Delta. Bé, quan te poses a mirar la història més recent, sí, hi ha molt de cultiu d'arròs i molta horta al Delta, però del 1850 cap atrás tot era pastura. Era lo Delta, el pasturaven 80.000 caps d'ovella, 3.000 de cavall i 3.000 de vaca. Per tant, històricament ha sigut una zona de pastura. I nosaltres el que hem fet des de l'Associació de Criadors és intentar reivindicar aquesta gestió de biodiversitat que té el bou, el cavall, la cabra i l'ovella, però nosaltres, com som ramaders de vaca brava, doncs el paper que ha jugat la vaca brava. Llavors, el que es va plantejar inicialment en Lligallos va ser fer un homenatge, un reconeixement a tota estos ramats de vaca, d'ovella i de cavall, que quan va arribar la canalització, el 1850, van anar ben desplaçats i van aprofitar la gent per a desermar les finques en la vaca i per a obrir desaigües i canals en els cavalls, desaigües i sèquies per a poder regar. Llavors, del 1850 fins al 1920 aproximadament, va ser aquesta transformació del Delta en la que els animals van tindre aquest paper tan important. Hi havia una parada de sementals a Buda, una altra a la Cava i una altra a Amposta, per a 1.000 lleues cada una. El paper era molt important dels animals antes de la maquinària. I del 1920 al 1983, fins que es va implantar el Parc Natural, aquests animals van tindre un altre paper, que va ser el de conservar. Conservar l'encanyissada, conservar Buda, conservar les olles, conservar finques que tenen el valor medioambiental, perquè si no, doncs ho haguéssim fet tot arròs i la gestió de biodiversitat hagués sigut més pobra. Per tant, d'alguna manera és un homenatge en això, que aquests animals primer eren els amos, després han ajudat a transformar i després han ajudat a conservar. Per tant, uns animals que han tingut, no, un paper importantíssim al Delta de l'Ebre i que ara s'ha perdut, i l'objectiu de la Fira és això, no? Recuperar. Ficar en valor lo que estava dient Paco, la importància que ha tingut per a recuperar el territori, per recuperar tot el que ja s'havia fet durant tants i tants d'anys, i que ara, bueno, la intenció de la Fira és això, una mica ficar en valor la importància que ha tingut tot lo ganado i tot la... Ho comentava Paco, no?, que és una fira que organitzeu des de l'Associació de Criadors de Brau de les Terres de l'Ebre, que en este objectiu el que intenteu, no?, és, en el cas dels braus, dels animals de braus, donar-li també este punt, no?, este punt de vista turístic que fins ara no tenia. Heu buscat, no?, més enllà del bou com a animal que veiem a les places, no?, reivindicar-lo des d'altres punts de vista. Bueno, al final les places són la punta de l'iceberg i volem, pues, ensenyar que durant 365 dies l'any se fa una feina de gestió que és important, que aporta biodiversitat i tal. I en aquest sentit, pues, estem molt contents perquè tant el Parc Natural com l'IDC, però sobretot l'Ajuntament d'Amposta també, han apostat per això, que és un projecte turístic, però també és un projecte cultural, és un projecte que mira les raïls, que toca la fibra, no hem inventat res, nosaltres tenim mercat a la plaça Amposta, o tenim orígens a la Ràpita, i si m'apretes molt, el Renaixement a Tortosa també. Al final és una fira de recreació històrica que busca una mica d'on venim, per a no oblidar-ho,
i que posa en valor i posa el foc en l'animal. És això. Pues el foc en l'animal, però també ho explicaves, és una festa de recreació i història en la que també busqueu, no?, recuperar antics oficis, hi ha tallers durant tot el cap de setmana, per tant, va molt més enllà de l'animal, no?, que podem dir que és el protagonista d'esta fira. Hi ha tallers i després hi està la implicació de la gent del poble, que això ha sigut un punt important, perquè si no... si els que viuen allà, això t'ho explicarà millor Agustí, si els que viuen allí no se ho creuen, doncs tampoc té massa sentit fer-ho, i en aquest sentit estem molt contents. Parlem d'aquesta implicació, no? Sí, nosaltres, tots l'organització hem intentat primer fer molt partíceps en ells, als veïns del poble, primer se'ls ho va presentar als veïns, també a veure què n'opinaven ells i que poguessin aportar el seu granet de sorra i que ens poguessin dir el què, però sobretot fer-los partícips i que se sentiguessin el que són. Un punt molt important perquè pugui tirar endavant la fira bé. Està en la veritat que el primer any la gent no sabia ben bé ningú com aniria, ni què era, ni com què passaria. També ens va coincidir en moltes altres events a nivell de comarca i enguany la veritat és que ho hem fet més tard, perquè també va fer molta calor el primer, i ho fem més tard i ens coincideix pràcticament en res. La gent s'ha implicat molt més, decorarà les façanes de les cases, també s'intentaran vestir per l'ocasió, i bueno, la gent està molt animada, està contenta, sí, sí. Nosaltres hem vist molt, quan hem anat a fer la reunió, que molt pròxims i molt... És el que diu ell, que el primer any, claro, lligallos, està el lligallo del gangui, el lligallo... No, la gent no entenia el concepte de lligallo, i el lligallo és, el concepte és que és un camí, el camí ramader, el camí per on passen els animals, al final és un lligallo de vida, és un camí de vida, on les històries de la gent, doncs, és el important, no?, donar valor a aquest camí i a la gent que tens al costat. No sé si Poble Nou ha estat històricament un lligallo, no?, un lloc de pas de bèsties. Doncs... S'ha hagut de repensar una mica perquè el delta, llevat del camí del pas i poc o més, és zona de pastura, no hi ha lligallos, però Poble Nou és el punt de partida cap on el projecte Lligallos avança. I vam presentar la Senya enguany, però bueno, venim a parlar de la fira del Poble Nou i tampoc me vull estendre perquè el programa és prou xulo i... Molt bé, parlem ara dels actes previstos per a este dissabte i diumenge a Poble Nou del Delta en esta fira Lligallos. A les 10:30 del matí, obertura de mercat, de productes tradicionals, de quilòmetre zero, i a més, durant dos dies s'estarà pintant un mural, el cor del Delta. Correcte. Expliqueu-nos una mica com serà aquest mural. Bueno, això va ser una idea, ens van oferir la comunitat de regants, ens van oferir les instal·lacions per a que féssim el que volguéssim, si volíem decorar, si volíem fer un mural, ens va semblar bé la idea. Vam fer un concurs d'idees a diferents llocs de Catalunya i el projecte guanyador va anar passant diferents filtres fins que va quedar este. I bé, se podrà participar la gent del poble, primer ho pintaran els professionals i després podran anar participant gent del poble i gent de fora, visitants de la fira que vulguin anar i ficar el seu granet de sorra a pintar, un trosset que sempre poden dir «aquest tros l'he pintat jo». I no, també està la gent, la veritat, que té moltes ganes de portar els nens, que pinten, que les parts altes les faran, evidentment, els professionals, però, bueno, és una idea molt xula, jo crec que pot quedar molt bé. És un projecte de l'Escola d'Art i Disseny d'Amposta i al final acabarà sent col·laboratiu, no?, perquè podrà participar la gent del poble al llarg dels dos dies de la fira. Per començar també dissabte hi haurà una taula d'experiències, models de negoci en entorns rurals. Crec que també hi participes. Explica'm-nos una mica quin és l'objectiu, no?, o què fareu en aquesta taula d'experiències. Les xerrades les porto jo en aquest cas. La del dissabte és aquesta, models de negoci en entorn rural. Se'n va una mica del que és parlar de lligallos i camins ramaders. Sí que hi ha un ramader dins la xerrada, hi ha un viticultor i un ostraire. D'alguna manera és posar damunt de la taula les carències del sector primari, les dificultats a les que es troben en cada sector i, bueno, d'alguna manera és una xerrada per a posar el crit al cel, que aquí l'aigua no sobra, que aquí no sobra res i que no es pot especular tant en el sector primari de les Terres de l'Ebre quan volen que sigui el rebost verd de Catalunya i després estan preparant per a ficar canonades al riu i emportar-se l'aigua cap a tot arreu. Una miqueta
és un granet d'arena més en el que és aquesta conscienciació de que el Delta és un ecosistema que necessita de tots els seus recursos, que no... Són dos xerrades, no? On se faran aquestes xerrades? Se faran al col·le, al pati de l'escola. L'altra vegada ho vam fer a la barraca i la barraca quedava una mica desplaçat. Enguany se faran al pati de l'escola, és el dissabte. I el diumenge es presenta una nova ramaderia de vaca brava a les Terres de l'Ebre, a la Unió de Criadores, i també serà molt xula, crec, ve un veterinari de Sevilla, ve un ramader de Madrid, el ramader que l'ha creat aquí, jo també faig de moderador. Tenim l'artista invitat, a Carlos Valle Pérez, que ens farà una cançoneta a la inauguració i l'altra cançoneta a la xerrada del diumenge, que estem molt contents de tindre'l. També venen l'este grup jove de rondalla. Ara anirem repassant tota la programació d'esta Fira Lligallos. Hem parlat d'esta taula d'experiència, que serà dissabte al matí, després de l'altre també serà el diumenge. I a més, durant aquests dos dies, al llarg de tot el dia, a banda del mercat de productes tradicionals, hi ha tallers de moltíssimes coses, no? D'elaboració de sabó tradicional, elaboració d'estals, elaboració d'espelmes... Un taller de flauta, ensenyaran a fer flauta en canya de la Ribera, que es pinta molt bé. Bé, al final són artesans de proximitat, de les Terres de l'Ebre, tot en la mateixa línia de Lligallos, de la gent d'aquí, de la forma de fer d'aquí, de posar a lluir aquesta manera de ser on hi haurà tallers d'artesans, paradistes de proximitat, hi haurà joc tradicional, que això potser... Molt de jocs tradicionals, sí. Ho té més clar Agustí, perquè ell està implicat de primera mà. Hi haurà concerts també molt en clau Lligallos. Els espais, més o menys, se podrà trobar cadascuna d'aquestes activitats? Les xerrades, com ell ha dit, són al pati de l'escola. Llavors, tota la resta d'activitats se faran al centre del poble, al costat de l'església i davant de l'Ajuntament, per tindre-ho més concentrat al mig. Perquè l'altra vegada ho vam notar, que quan dispersaves una mica la gent d'un lloc a l'altre, i enguany se fa tot al mateix carrer, tot al carrer Major, tallarem al principi i tallarem al final, tot el carrer Major, i el lloc on queda més amplitud és allà davant, al costat de l'església, els tallers estos, tant de la morra com de la lluita del BAC, que estem l'associació de lluita del BAC de Terres de l'Ebre, i tots els tallers i jocs tradicionals que es facin se farà tot allà al centre. Com hem dit, totes aquestes activitats seran entre dissabte i diumenge. Seguim ara repassant el programa de dissabte, hem repassat una mica al matí, i a la tarda, us ho avançaves, hi haurà una tarda de jocs tradicionals, també hi haurà rondalla en la que es presentaran noves promeses, no? Per dir-ho d'alguna manera, maridatge de vins, per tant, una tarda, no? I a més, se completarà en un concert d'Elia Sampai. Per tant, un dissabte complet, una mica, si voleu, anar desgranant les activitats. Sí. Bé, el maridatge es fa el... Hi ha el Samaruc, que també són places limitades, que la gent s'haurà d'anar apuntant, perquè tenim, després al centre, tenim una de les tavernes, que enguany també només hi ha una taverna, que abastirà a la gent tant als matins, migdies i nit, i després a les 5:30 era el de les joves promeses que parlàvem. D'esta noia de Sant Jaume, de Jesús Serrano i tal, que jo no els he vist mai. Al final és una fira familiar per a un turisme de qualitat, en un lloc idíl·lic com és el Poble Nou, que és tot cases d'una alçada, totes blanquetes, tot aquell sabor a delta, ara que estan segant els camps, que encara es veu molta aigua... Jo penso que això és... I el que dèiem, el concert d'Elia Sampai, que presenta el seu nou disc, Un Delta Fràgil. On se farà el concert? No sé si és d'accés lliure gratuït, si cal comprar entrades. No, és gratuït. I es fa també allí davant on té dia, tocant a l'escenari, està tocant a l'escola, igual que ho fem a les festes majors d'allà del poble. I si d'allí mateix al centre és gratuït i a disfrutar tothom i invitar la gent que vingui, sí, sí. Hem repassat els actes de dissabte, anem ara a diumenge, que pel matí hi haurà un dels actes, podem dir, més emblemàtics d'esta fira, que és l'entrada de bous i cavalls a Poble Nou. Això serà a partir de les 10:30. Explica'm-nos una mica com serà, com s'organitza i què intenteu representar. Bueno, se monta un ruedo al camp de futbol, els cavalls baixen allí i van
I els carros els deixen allí, van fins al punt d'inici. L'any passat, fa dos anys, va ser la casa de fusta. Enguany intentarem tirar cap al corral nostre. No sé si arribarem, perquè l'hora d'arribada és les 10:30. És a dir, la gent que vulgui veure això pel mig del carrer del poblet i tal, a les 10 allí a fer el cafè. Perquè la veritat que és un acte xulo, potent i bonic, i en este delta encara ple d'aigua, en grocs, verds... Quants animals podem arribar a veure i quin tipus també, no, d'animals representareu són en esta entrada? Són uns 10-12 mansos i hi ha uns 60, entre 60 i 80 cavallistes. És algo molt potent. És una fira, és la fira del bou i del cavall a les Terres de l'Ebre, la primera, i bueno, a poc a poc se va veient què és lligallos i cap on vol anar, i bueno, és una aposta valenta, però claro, és una forma d'entendre qui som des d'una altra perspectiva, i estem molt contents, la veritat. Lligada a esta entrada de bous i cavalls, hi ha també un taller de rastres d'animals. Al delta hi ha molts de mamífers i de vegades no saben identificar el rastre que deixen. En este cas, una xerrada que faran els agents rurals. Sí, van estar fa dos anys i és algo que fan molt bé i molt xulo, els xiquets els encanta, i també conèixer l'entorn, molt important i molt... Bé, és que la fira, jo crec que la primera era la primera. Hi havia dubtes, sí, hi havia. La gent no sabia on anàvem, vam potser voler dispersar massa, que és... però ara trobo que ha quedat una cosa molt fina i molt ben cuajada. Igual que el dissabte, durant el diumenge, no? Durant tot el dia hi haurà activitats, hi haurà el mercadet de productes de quilòmetre zero, demostracions d'oficis, tallers de tot tipus, també la xerrada que en parlàvem abans, no? Amb la presentació de la ramaderia Toros del Delta, i a la tarda, morra, no? Que també molt tradicional a les Terres de l'Ebre, i després el concert de Roig, no? Que serà el segon concert musical de lligallos. Sí. Morra, mira, precisament este cap de setmana a la Ràpita s'ha fet el Morra Mundo, que han estat a tope en lo de la morra, és a dir, que vindran motivats tots. És una tradició que també arrastra moltíssima gent i que estem segurs que també estirà a tope de gent que participen en lo... i gent que no participen però que ho volen provar, perquè llama la manera que ho treballen i la manera que molta gent s'anima per provar-ho, i sí, molt bé. Per tant, este cap de setmana, 28 i 29, a Poble Nou del Delta, esta Fira Lligallos, ho han dit, no?, al llarg de l'entrevista, molt lligada als animals, a les tradicions. Estem treballant en una espècie de conte, perquè part del projecte Lligallos és poder anar també als col·legis de la població que es fa, agafar una franja d'edat i poder treballar en els xiquets a futur, per a després posar en pràctica durant el cap de setmana de la fira. Llavors vam buscar un escriptor d'aquí de Terres de l'Ebre, prou conegut, Jesús Serrano, i bueno, estem treballant en este conte sobre un lligallo de vida, un lligallo entès com a camí de vida, com a tal. I bueno, és algo que no sortirà ara a la fira, però que estem treballant perquè d'aquí dos anys poder-lo haver ja treballat als col·les i d'Amposta, del poblet, i poder-ho posar en pràctica allí. Vull dir que és esta filosofia d'aquest equip de treball que tenim detrás, que és tan competent i... Perquè és una fira que feu cada dos anys, per això jo abans m'he confós i he dit tercera edició i m'ho he dit no, segona. La voluntat és fer-la això, cada dos anys. Bianual, sí. Sí, perquè és algo nou i tampoc tot costa i, bueno, així tens més temps per a pensar. Anem païnt millor. Sí. Molt bé, doncs és important, esta Fira Lligallos, lligada a la ramaderia i a les tradicions del Delta de l'Ebre, que tindrà lloc aquest cap de setmana, 28 i 29 de setembre, a Poble Nou del Delta. Us agraïm moltíssim, Paco Palmer i Agustí Tirado, que hagués estat avui a l'Ebre al Dia. Tota la informació suposo que la podran trobar per internet, el programa extensiu que ho és, activitat durant dissabte i diumenge. I ja per acabar, hem començat parlant d'este mural, no sé si... S'acabarà la fira amb la inauguració, és a dir, espereu tindre l'acabat quan acabi la fira? Anirà justet, perquè és molt gran, justet, a veure la participació que hi ha, i si m'ho respecta el temps, si es pot, sí, encara que després al final els professionals hagin de fer algun retoc, però la idea és arribar fins al final, a final de la tarda del diumenge. Doncs moltes gràcies, i això, convidar tothom a participar d'esta Fira Lligallos. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.
I bé, després de parlar de la Fira Lligallos, nosaltres volem posar ja el punt i final al programa d'avui dilluns de l'Ebre al Dia, i avui us volem deixar en imatges d'este cap de setmana que s'han celebrat les festes de la Sega a l'Aldea i a l'Ampolla, a Can Alter, i hem pogut anar i us deixem amb les millors imatges. Així que avui ho deixem aquí i ens retrobem demà a l'Ebre al Dia, com sempre a la 1:30, en directe. Aquest any, un any més, celebrem aquestes jornades dedicades a l'arròs, no? I avui és la festa de la Sega, no? I per començar aquestes jornades que fa 23 anys que estem fent i que, per tant, estem fent-ne ús o promocionant aquest producte de proximitat com és l'arròs. Sí, i està bastant ja consolidat, és a dir, pot ser un any en 10, un any en 11, un any en 12, però la majoria dels restauradors participen tant en unes jornades com les altres, i la veritat que estem molt contents, no? Perquè la gent s'implica moltíssim, i la veritat que es treballa en arròs diferent, no? No és només la paella marinera tota la vida, no? Se combina el cranc blau, se combina amb la gamba roja, amb el pop, amb la pato també, és a dir, que per tant els restauradors cada un fa diferent, no? I la gent pot gaudir de diferents tipus d'arròs al llarg d'aquestes jornades de l'arròs.